una proposició on només s'està plantejant que hi ha una severitat excessiva, que hi ha una desproporcionalitat en les penes, en aquest cas, que una persona per cridar consignes, simplement per això, no pot anar 3 anys a la presó. Si això passés a Venezuela, qualsevol altre país, estaríem indignats, i això pot passar avui aquí. I això pot passar avui aquí per cridar, i això és el que diuen els fets provats, i llegeixin les sentències, per cridar consignes, 3 anys de presó. I per tant, apel·lem a la responsabilitat que la tindran aquells que votin en contra d'aquesta proposició. Nosaltres estem aquí per recordar-lo, i també els pares i les mares també per recordar-ho amb nosaltres.